Malgrat es digui el contrari, un dels punts més forts de l'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar els combats. En aquesta sèrie de vídeos els analitzarem basant-nos exclusivament en el manga, l'obra original, i comprovarem com sovint les guies oficials patinaven perquè estaven fetes amb descuit. El combat del Goku contra el Freezer és el més llarg de la sèrie, si més no al manga, i és per aquest motiu que l'he dividit en dues parts. També és un combat molt especial, no només per l'epicitat extrema que és capaç de transmetre en els seus compassos finals, sinó perquè és, en gran part, el que m'ha permès obrir aquest canal. Per culpa d'un error d'interpretació de l'anime i de les guies oficials, qui les va escriure devia estar influenciat per la versió animada del combat i en va arrossegar els errors a part d'introduir-ne de propis, l'escala de poders de la sèrie que al manga es manté perfectament coherent malgrat no donar-se xifres, per l'anime i la majoria de fans perd tot el sentit. Aquest combat, sense ser el més complex, suposa un punt d'inflexió per a aquest canal, doncs a partir d'aquest punt les xifres i interpretacions variaran molt del que hagueu pogut veure en altres canals que tracten el mateix tema però es basen en les guies oficials. Comencem veient els lluitadors implicats. La distribució de les característiques del Goku com a lluitador és la mateixa que en combats anteriors. Destaca per una força física i una defensa un pèl superiors a la mitjana, que es veuen compensats per un ki inferior que es demostra en aquest combat mateix pel fet que prefereixi lluitar a terra que fer-ho volant. El seu poder, d'unes 325.000 unitats, us semblarà baix a molts de vosaltres. Això es deu precisament al primer dels grans errors d'interpretació que sofreix aquest combat i que el va introduir l'anime, l'activació de l'atac del Kaito per 10 a mig combat, després que el Freezer hagi augmentat el poder al 50%. El problema és que al manga el Kaioken per 10 està activat tota l'estona, fet que demostraré quan arribem a la part del combat corresponent. Això sol ja fa que els nivells de poder de l'anime i molts fans es disparin exageradament i entrin en contradicció amb dades i fets consumats del manga. Ara és el torn del Freezer. El Freezer és un dels lluitadors més desequilibrats de tota la sèrie i també un dels més infravalorats. El seu aspecte sol dur a l'engany, doncs en ser tan menut pot semblar que hagi de destacar en velocitat, però res més lluny de la realitat. El Freezer té una defensa descomunal que li permet resistir atacs que matarien a qualsevol altre amb un poder ofensiu semblant, cosa que si va acompanyada d'un poder de combat extraordinàriament alt tenint en compte la saga on ens trobem, no és fins a acabar de la saga Cèl·lula que poders com el seu es tornen més o menys habituals, el fan pràcticament invulnerable a aquestes alçades de la sèrie. Seguint amb les seves característiques, crec que es pot dir amb confiança que el ki supera la força física. Només cal veure com lluita quan es posa mínimament seriós o vol demostrar superioritat. La velocitat és més difícil jutjar-li. Crec que demostra ser un pèl més ràpid que fort físicament, però estaríem parlant d'una diferència insuficient com per fer ballar les lletres del rang. Tornant al seu poder, li he calculat en 6,5 milions d'unitats quan lluita el 25% de força contra el Goku. A aquesta xifra hi he arribat a partir del paper que fa contra el Goku i del fet que pugui sobreviure a la Genkidama que li llencen a mig combat. Com que la justificació requerirà pràcticament parlar de tot el combat, la deixaré pel vídeo que faré sobre el Freezer com a personatge. La pantalla del personatge arriba fins al 70% de força, que és el percentatge de poder que el Freezer pot fer servir sense forçar el cos i veure's perjudicat per la pèrdua de velocitat i la disminució extraordinària de la resistència. Malgrat el 100% no sigui una transformació pròpiament dita, a partir del 70% el Freezer ha de forçar el cos cada cop més, perdent velocitat i resistència al procés, i per tant aquesta pantalla ja no aplicaria. Veureu que el nivell de poder del Freezer en aquell vídeo és una mica més alt que en aquest. Això és perquè en aquell vídeo hi surt el poder de combat teòric que tindria el Freezer si lluités en la seva forma original des d'un bon començament. Mentre que en aquest vídeo dona el poder de combat teòric del Freezer al moment de començar el combat contra el Goku, tenint en compte la força que ha perdut lluitant en les seves formes inferiors i recuperant-se de les ferides rebudes llavors, sobretot en la seva tercera forma. Aquestes són les regles establertes pel Toriyama a nivell narratiu sobre el funcionament dels combats de Bola de Drac.
El combat contra el Freezer comença envoltat de tragèdia. Quan el Goku arriba, el Vegeta ja ha quedat fora de combat i el Freezer el mata davant un Goku que subestimava la maldat de l'emperador i no pot fer res per evitar-ho. Abans de morir, el Vegeta li explica al Goku el que el Freezer va fer amb els Saiyans i li demana que vengi els de la seva espècie. Si la saga dels Saiyans la vaig descriure com la lluita del Goku contra el seu passat, la saga de Namek és l'arc d'acceptació del Goku de la seva condició de guerrer. Això ja es comença a veure amb detalls com el seu entrenament, on en comptes d'un Goku rebent classes d'un mestre, tenim un Goku que aprofita la seva condició de Saiyan per explotar el Zenkai Power i augmentar el seu poder com mai havia fet fins ara. Amb el discurs del Vegeta, el que havia sigut una transició subtil de sobte agafa tota la rellevància pel personatge del Goku, que ja no renunciarà a cap dels seus orígens. Enterrat el Vegeta, comença el combat. Amb el primer intercanvi de cops, es fa evident que cap dels lluitadors ataca al màxim. El Goku per estudiar l'adversari i el Freezer perquè no considera el Goku una amenaça seriosa i vol jugar. Així que els primers compassos del combat és un intercanvi de cops sense massa perill ni per l'un ni per l'altre. Però malgrat cap dels dos no lluiti seriosament, sí que podem veure que el Freezer té una certa superioritat. El seu atac de Ki obliga el Goku a donar-ho tot per desviar-lo, malgrat no haver-hi posat cap esforç a darrere. Al segon assalt, el Freezer aconsegueix escapar del Ki del Goku i clavar-li una puntada que li fa un cert mal. És llavors que aquest intenta una estratègia aprofitant-se que el Freezer no pot captar energies. Crea un Kamehameha i el concentra en 2 boles d'energia que controla per separat. Les llença contra el Freezer i aprofita per sortir de l'aigua mentre el Freezer està distret amb la primera bola, sorprenent-lo per darrere després de distreure un altre cop amb la segona. Però el Freezer s'aixeca com si res. I això és important. Aquest era un atac per sorpresa del Goku a un Freezer que no se l'esperava, però no li ha fet cap mal. Malgrat en força, velocitat i energia no semblava que hi hagués gaire diferència, una puntada normal del Freezer ha tingut més efecte sobre el Goku que un atac per sorpresa i amb molt més esforç a darrere del Goku sobre el Freezer. A continuació, el Freezer segueix fent una demostració dels seus poders al Goku, primer amb un atac telequinètic on li llença roques i després, quan el despista, amb un atac d'energia que l'envolta i li limita els moviments, i que llença el Goku contra terra tot fent-se explotar. Però el Goku aprofita el moment en què l'atac comença a explotar i perd la força immobilitzadora per escapar de l'explosió sense prendre mal. Si abans era el Goku que quedava sorprès per la defensa extraordinària del Freezer, ara és el Freezer que es veu sorprès per l'astúcia del Goku. Tot i que de manera molt suau, aquests intercanvis ens serveixen de preludi de com anirà la lluita. Un Goku inferior que amb astúcia pot sorprendre un Freezer confiat. Si ens imaginem que la lluita del Freezer és una obra de teatre de 3 actes, diria que el primer, el plantejament, acaba aquí. El plantejament del combat ens introdueix la dinàmica de manera subtil, fent que aquesta exploti a partir d'ara, el que des del meu punt de vista seria el nus del combat. Tot el que fins ara es deixava veure de manera subtil de sobte passa a un primer pla, començant per l'excés de confiança del Freezer, que lluitarà sense mans i on el Goku prefereixi per donar-li encara més avantatge. Es reprèn el combat, i tot i que al principi sembla que el Freezer segueixi tenint avantatge, el Goku s'acaba imposant després d'una altra jugada que el Freezer no s'espera, tot i que en aquest cas molt menys elaborada, i acaba obligant el Freezer a fer servir les mans. Vist l'excés de confiança del Freezer, és hora que el Toriyama ens demostri que aquesta està justificada. Després de fer-li una oferta de feina al Goku sense expectatives que aquest l'accepti de bones a primeres, decideix lluitar al 50% de força per demostrar-li fins a quin punt és superior. El Goku es sorprèn per la immensitat del poder del Freezer, que el supera completament, i el deixa molt tocat després de clavar-li un parell de cops. I el pitjor és que el Goku no té tants asos a la màniga com semblava. No duia roba d'entrenament que es pogués treure, i ja havia estat fent servir l'atac del Kaito per 10 des del principi del combat.
Aprofito per fer aquí un parèntesis per explicar per què el Goku no activa l'atac del Kaito per 10 a mig combat com es dona a entendre a l'anime o a les guies oficials o en aquesta versió a color del manga. Com tots sabem, l'atac del Kaito per 10 multiplica per 10 el poder del Goku. Això vol dir que li multiplica per 10 la força, l'energia, la velocitat i la defensa. El Freezer no té cap noció de l'atac del Kaito, ni pot captar energies per veure si el Goku l'activa o no. Per postres, a la vinyeta on el manga color pinten el Kaioken del Goku, el Freezer està d'esquena. Així que ni tan sols es pot argumentar que hagi vist l'aura del Goku, que és evident que s'havia d'haver pintat de color groc com una aura de vol i no com una de Kaioken. Si ens fixem en la vinyeta del manga original, els ulls del Goku són completament negres, cosa que ens indica que efectivament no és una aura de Kaioken, ja que si ho fos implicaria que el Goku no té el Kaioken activat quan no la té pintada, cosa totalment impossible, doncs el Freezer el pega en moltíssimes vinyetes on no la té. Ni el Freezer és capaç de captar la força del Goku i adaptar la seva per no matar-lo, ni el Goku pot resistir cap cop d'un Freezer que pegui prou fort com per fer mal a un Goku amb l'atac del Kaito per 10 activat. Per tant, això sol ja ens demostra que l'havia d'estar fent servir tota l'estona. Però és que, a més, en cap moment veiem el Goku activar el Kaioken per 10, cosa que implica que ja l'havia d'haver dut des d'un bon començament, també. Seguim amb el combat. Després que el Freezer llenci un atac de ki que li deixa clar que el podria matar d'un sol cop si volgués, el Goku s'ho juga tot a una sola carta, l'atac del Kaito per 20. Però és arriscat, ja que no sap si el cos li aguantarà. El Goku activa la tècnica agafant el Freezer per sorpresa, li clava un cop de puny que el desestabilitza i comença a carregar un Kamehameha mentre prossegueix amb l'envestida. Llença un segon cop, que el Freezer aconsegueix esquivar, però ja té el Kamehameha carregat, l'ha anat concentrant mentre atacava, i el llença contra el Freezer a plena potència. Aquest, confiat, intenta parar-lo amb simple força física, però aviat veu que amb això no en tindrà prou i decideix emprar un atac d'energia propi per fer esclatar el Kamehame abans no el toqui de ple. I tot i que l'ego li ha quedat tocat, la pura realitat és que el Freezer surt pràcticament il·lès del Kamehame del Goku, que ja no pot mantenir el Kaioken per 20 activat després del desgast d'haver llançat l'atac. Al Goku no li queda més remei que desactivar l'atac de Kaito per 20 i tornar al per 10, però ara amb molta menys força que abans, i el Freezer ja ha perdut la paciència, perquè aquest últim atac l'ha notat. Deixa el Goku encara més destrossat atacant-lo, però es controla el suficient per no matar-lo. Al Goku només li queda una opció, la bola Genki. La comença a concentrar, però no just damunt seu, sinó ben lluny, al cel, per tal que el Freezer no la pugui veure. Aquest, que encara bascula entre la curiositat i les ganes de torturar el Goku, no entén per què aquest es manté immòbil, amb els braços en l'aire. Ataca el Goku fart d'esperar, fent-lo caure dins de l'aigua. El Goku en surt amb feines, ja no li queden forces, però el pitjor de tot és que el Freezer veu la bola Genki reflectida a l'aigua. Lliga caps i arriba a la conclusió que era el que havia estat preparant el Goku i decideix rematar-lo abans no pugui fer res. El Goku s'intenta defensar, però el Freezer li para el cop com si res i es disposa a matar-lo sense adonar-se que ja té el cor petit a sobre. Aquest ha reunit l'energia del Guan i el Krillin mentre el Goku concentrava la bola Genki i s'ha llançat a damunt del Freezer agafant-lo per sorpresa just al moment que aquest anava a liquidar el Goku definitivament. La puntada de peu té prou força com per fer volar ben lluny el Freezer, l'agafa totalment desprevingut, però no per fer-li cap mal. El Freezer surt emprenyat de l'aigua, però quan amb prou feines ha assimilat qui ha sigut qui l'ha atacat, rep 2 atacs d'energia del Guan i el Krillin, que gasten la poca que els quedava. Cap d'aquests atacs no li fa cap mal al Freezer, però sí que aconsegueixen distreure'l de la bola Genki, que el Goku ha seguit alimentant amb energia de tots els planetes de la galàxia. El Freezer es disposa a fer esclatar el planeta i s'enlaira per agafar distància, sense ser conscient que en realitat s'està apropant a l'atac definitiu que el Goku ha concentrat, pensat per liquidar-lo fins i tot si ell fes servir el 100% del seu poder. Quan el Freezer comença a preparar l'atac que destruirà el planeta Namek, el Goku acaba de concentrar la bola Genki i la llença contra el Freezer, que no la veu a venir fins que ja la té a sobre, fent que no la pugui esquivar. El Freezer la intenta aturar, però es veu superat completament per l'atac, que l'engoleix en una explosió que deforma el planeta malgrat la bola Genki ser una energia relativament inofensiva pels qui no tenen maldat.
El Krillin i el Gohan es miren l'escena esparverats. La destrucció és total i no capten l'energia ni del Goku ni del cor petit. Però la por se'ls esvaeix tan bon punt veuen el cor petit treure el Goku de l'aigua. Al Goku ja no li queden forces, però el cor petit n'ha sortit relativament ben parat i l'ha pogut rescatar. Es reuneixen tots i comencen a fer broma, doncs han pogut liquidar l'adversari més formidable amb què mai havien sopegat. O això es pensaven, perquè el Freezer segueix viu i el combat seguirà al proper vídeo. I fins aquí la primera part del combat contra el Freezer, que cobreix el plantejament i gran part del nus del combat. Analitzant-lo, la seva complexitat rau més amb la subtilesa amb què va introduint els motius de la lluita per encabat fer-los esclatar en tots els sentits, que no en la del combat en si, que és força simple degut a la increïble superioritat del Freezer respecte al Goku. Durant tot el combat hem vist un Freezer pràcticament invulnerable, però massa confiat, cosa que justifica el seu paper estúpid davant la bola Genki, que acabarà suposant el principi del seu final. Espero que hagueu fruit de valent amb el vídeo i que ens veiem al proper. Salut!